Els amics de la sardana de Viladecans han portat aquest cap de setmana una ballada i audició a la fresca a la Rambla de Modolell. És una activitat doncs, que s'està fent també a diferents pobles de tota la costa. Va començar diguem, cap al Maresme i era una manera doncs, de trobar-se els sardanistes a ballar. Sempre que en fan venim i com que és una activitat així ja coneixem la gent i hi ha una mica hi ha l'ambientillo de la gent que venim aquí. Els amants de la sardana no van ser els únics que van sortir a ballar a la fresca. Dissabte a la nit, l'Associació de Veïns de Montserratina va encetar el seu cicle de nits d'estiu amb ball i orquestra en directe. La gent necessita divertir-se i entonces decidimos ya ara uns 7 anys realitzar en el mes de julio, todos los sábados, un baile a la fresca. No era la Plaza Constitución como tenía que ser por costumbre, lo pasa que con las obras de Plaza Constitución la hemos tenido que poner en la calle Doctor Reich, donde la valoración de esta primera noche ha sido muy positiva y bueno, deseando que el año que viene pues podemos disfrutar de un nuevo sitio, espacio, para que la Asociación de Vecinos Montserratina pueda disfrutar de sus noches de baile. Aquesta activitat es tornarà a repetir els dies 20 i 27 d'aquest mes al costat del Mercat de la Roureda.